Hola, molt bona nit. Dimecres 14 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. La Confederació del Xicotet Comerç del País Valencià rebutja el top de preus proposat per Susana Díaz, ja que consideren que pot realitzar un efecte cridada dels consumidors a les grans cadenes de distribució. El Col·legi Franciscanes d'Alacant obliga les seues alumnes a anar en pantaló llarg a pesar de l'intens calor perquè no se'ls vegi el gluti, han assegurat. Han detingut a 7 persones de les nostres comarques al desmantellar una xarxa dedicada a la immigració il·legal de menors. El Consell assegura que continuarà reclamant per revertir el canvi d'estació de l'AVE Alacant-Madrid. Les altíssimes temperatures d'aquest estiu i les nombroses pluges d'aquesta primavera redueixen un 30% la producció de granada mollar i pareix ser que Benidorm pateix una invasió de gats de carrer. Per altra banda, experts alerten per els possibles efectes negatius de les pluges fortes als municipis afectats per l'incendi de la Vall d'Ebo. Obrim el rebost mediterrani i si no sabeu què fer de dinar demà, us proposem porc en raïm i poma i l'acompanyarem de Vinalub 2018, vi negre ecològic de bodegues El Pinaret. Això és tot per avui, moltes gràcies, fins demà, a descansar.